Para cuidar. Un día, em van abandonar. I em van deixar dins del carrer. Just abans que fos gran i pogués ser mare. I em van abandonar un dia que plovia i hi havia. Jo estava espantada, no sabia què fer. Mai havia estat sola. Sempre m'havien donat el menjar, m'havien cuidat. I ara jo no sabia on anar. Vaig tenir molta por, perquè va haver-hi uns gats que em van perseguir. I no sabia què fer. Per sort, va venir una altra gata, que vaig saber que es deia Erra. Es va posar tot a dreta i em va protegir. Des d'aleshores que la Erra, jo i la Erra, som molt amigues. Ha passat a ser la meva família. La meva amiga, la meva protectora, no me'n separo mai. I m'ha explicat moltes coses. On vivim és una colònia de gats. Diu que n'hi ha molts, però que no es veuen perquè sovint s'amaguen. I que ara la colònia està superbé, però abans no era així. La colònia estava deixada. Ningú ens ajudava. I mireu, hi havia molts amics, molts companys que havien marxat. Ja no hi eren. Fins i tot hi havia mares que en dies de pluja havien de protegir els seus fills, els seus gatets, protegint-los sota el cos. I no ho feien perquè volien, sinó perquè no tenien on anar. I després, a vegades, els atacaven gossos agressius que els amos no els hi deien res. I allà patien molt. Però un dia, sabeu què va passar un dia? Mireu, va aparèixer, on la tenim? No hi és, però va aparèixer una persona. Una persona que va veure com estava allà la colònia. I des d'aleshores va decidir que cuidaria aquells gats. La va començar a endreçar a la colònia. I els hi va posar dia sí, dia també, sense cap excepció, sense fallar mai, pinso, aigua. I fins i tot els hi va fer unes gateres perquè es poguessin protegir. I aquella noia va cridar a altra gent i lentament van començar a fer una casa nova per aquells gats. I una cosa molt important que van fer. Els van anar a buscar i els van esterilitzar. Sabeu què vol dir esterilitzar? Mireu, us ho explico. Agafen un gat, el porten al veterinari i li fan una petita operació perquè no pugui tenir nens o gats o gatetes. I així no hi ha perill que neixin més gats o més gatetes enmig del carrer. Els tornen a la colònia, els cuiden. O fins i tot n'hi ha alguns que tenen molta sort i troben una casa on també els estima. Però jo em vaig espantar molt. Em vindria a buscar una persona. I jo no volia, els hi tenia por. Els havia perdut la confiança. A mi m'havien abandonat. I ja no confiava en ells. La R em va dir que no patís, que aquella noia era diferent, era especial. I que quan la coneixés, ho sabria. Jo, però, no la volia veure. I quan venia, fugia, m'amagava. Vam estar així 3 o 4 setmanes. Però mireu, a poquet, em va començar a fer mal nom i gairebé no el podia obrir. Cada cop estava més dèbil, no tenia ganes de menjar. I finalment un dia ja no podia més. I allà la vaig veure i em vaig rendir. Ens vam mirar i vaig decidir confiar el que m'havia dit la R. Que aquella dona era especial. I vaig deixar que m'agafés. Ell em va agafar. I me'n vaig adonar que realment aquella noia era diferent. Era especial. M'estimava. Em protegia sense haver-li demanat. I vaig saber que sempre més me'n podria refiar.